En Cesc té 28 anys i en fa 8 que un accident de cotxe el va deixar en cadira de rodes. Avui assisteix a una de les seves sessions de recuperació. S'hi està 2 hores i té en tot moment 2 fisioterapeutes al seu servei. És un dels primers pacients catalans del mètode Project Walk, projecte Caminar. Ha estat importat dels Estats Units per la Fundació Step by Step i vol millorar la qualitat de vida dels que no caminen. En Cesc segueix el tractament des del mes de gener i baixa 2 cops per setmana des de Ripoll. Aquí el que està molt bé del tractament és que és molt personalitzat. El tractament que havia fet després de tindre l'accident, que ara un fisioterapeuta per 10 o 12 persones. Aquí tens 2 fisioterapeutes per tu exclusivament. Clar que el canvi és molt, el treball que fas és molt diferent. Es tracta d'un mètode intensiu d'unes 6 hores setmanals. En la majoria dels casos s'implica també la família del pacient. El seu fundador va viure l'experiència en pròpia pell i ara segueix ell mateix el tractament. Vaig tenir un accident fa uns 3 anys aproximadament i després d'un període d'estar a Vall d'Hebron i d'estar a la Goodman, quan ja finalitzes la teva estada en aquests hospitals, no vaig trobar cap centre, no existia cap centre que tractessin a gent amb lesionats medul·lars exclusivament per poder seguir un programa intens de recuperació. L'objectiu és que, tot i no poder caminar, els pacients no acabin deixant de moure músculs que sí que els funcionen. Valorem el pacient i a partir del que hem valorat intentem treure el màxim possible de les possibilitats, diguéssim, que ens dona el seu cos. En aquest cas, com per exemple amb el Francesc, que és una lesió baixa, i el que intentàvem treballar més és la part abdominal, que era una part que tenia molt debilitada. El Cesc està a punt d'acabar la seva sessió. A poc els exercicis l'ajuden a guanyar mobilitat. Es tracta d'una millora lenta i que cal valorar els beneficis pas a pas.